Escolta, però si ara van a la dutxa es tiraran allà. Però pots veure allò, bé, la teva pesa que hi havia allà. No ha passat per allà davant. Ja li veig, és bon. Un cal ferrer un i cap vida que l'altre, perquè no sigui així. La postura, en un principi, va ser una postura de, primer, a l'analitzar els fets tal com van passar, una mica d'esturament, perquè a Torelló no havien passat mai coses d'aquestes. No era normal, la gent es divertia, hi havia una festa major en marxa. Per tant, la primera reacció va ser una mica d'esturament fins que no vam recollir tota la informació. Després, una vegada amb la informació a la mà, doncs, evidentment, vam comprovar que la reacció per part de la Guàrdia Civil havia sigut, al nostre entendre, desproporcionada als fets. Hi havia un cercavil, hi havia un grup de joves que sí, cantaven, i va haver-hi en principi un davant del quartel de la Guàrdia Civil. Doncs això, un cercavil, un grup de joves que cantaven, que feien uns crits de tipus independentista, però això no pensem que hagués de motivar tot el que va motivar. Per una raó, perquè no estava res programat, simplement era un final de festa, eren les dues de la matinada, un cercavil que s'acabava i uns joves de 17 i 18 anys. No hi havia res més que això i no calia donar-hi cap altra transcendència ni cap altra importància. Llavors la nostra reacció és simplement aquesta, en principi, de dir bé, hi havia un fet, però no es va interpretar bé i la reacció va ser, evidentment, desmesurada.
Posteriorment, nosaltres, almenys jo he tingut amb la Guàrdia Civil, amb el comandant de Manresa i amb el tinent de Manlleu, unes converses tendents a que aquests fets no es tornin a reproduir. L'Ajuntament per la seva part farà els possibles i ells per la seva part també intentaran doncs, que en circumstàncies semblants el tema aquest no es desenrotlli com es va desenrotllar. El difícil en aquest moment és que, esclar, el fil de la història no el podem tornar enrere. Hi ha uns fets, hi ha un malestar a Torelló per aquesta reacció. Jo suposo que això es anirà suavitzant, perquè mai nosaltres havíem tingut cap problema amb la Guàrdia Civil. Esperem, doncs, que les aigües tornin al seu llit i que tot continuï amb la normalitat de sempre. De pensar i la determinació brutal i... Jo un pagès que era un bon home, sou pagès com a posa. Jo un pagès que era un bon home, sou pagès com a posa. Que no volca, no havia sortit. Sí, que anava.